Hola! Avui parlarem de les figures musicals. La primera que veurem és aquesta, la negra. Té un so d'un temps. L'escoltem? Ara coneixerem el silenci de negra, que és aquesta. Aquesta figura musical també és d'un temps. Escoltem. Tot junt sumaria 4 temps. Ara veurem les corxeres. Una corxera és mig temps. Nosaltres ara veurem 2 corxeres, que equivalen a una negra. Escoltem com sonen. Això també serien 4 temps. Ara veurem la blanca. La blanca dura 2 temps de so. Escoltem-la. Doncs que bé que ho heu fet! Avui hem après moltes coses.